interesante en este su táctica de desviar la atención y desviar los esfuerzos. Amics i amics de Compromís, de nou així a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament, i avui molt ben acompanyat, com podeu veure. Tenim així a un dels nostres diputats, Enric Bataller, i a un dels nostres senadors, Carles Mulet. Per què han vingut? Han vingut perquè la nostra oficina parlamentària, així al Parlament Europeu, col·labora en l'organització d'una conferència molt important. El futur del Sàhara Occidental després de les contundents sentències del Tribunal Europeu de Justícia, que diu que els acords comercials entre la Unió Europea i el Marroc són il·legals si contemplen productes que puguen haver-se produït o extrets del Sàhara Occidental, que és un espai ocupat pel Marroc, sobre el qual el Marroc no té cap dret legal. Després d'aixes sentències, moltíssimes coses han de canviar. De quina forma, quin hauria de ser el paper de la Unió Europea? Això és el que estem debatent així en la conferència. La Unió Europea senzillament hauria de complir la llei i dir al Marroc que aixos acords comercials no poden continuar i que s'han de replantejar exclusivament amb productes que vinguin del Marroc. Què podria fer el govern espanyol, el nou govern de Pedro Sánchez? Què hauria de fer també per complir aquests acords comercials basats en la llei, és a dir, respectant els decrets del Tribunal Europeu de Justícia? Enric Bataller, que és un co-coordinador de l'Intergrup sobre el Sàhara Occidental en el Congrés dels Diputats, sap molt bé de què estem parlant i té moltíssimes coses a comentar-nos. Enric, què hauria de fer el govern espanyol? Doncs té raó, Jordi, la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea han sigut molt contundents i ara el govern de Pedro Sánchez el que hauria de fer seria fer complir la llei i exigir-lo a tots la resta de països de la Unió Europea. El que hauria de fer seria controlar l'entrada de productes a les nostres fronteres que aparentment, se diu, que venen de Marroc, però realment venen del territori, de les aigües del Sahara Occidental. Ahí hauria d'haver un control en fronteres molt intens, molt rigorós, per evitar l'entrada d'aixòs productes i evitar que continuï l'espoli mai més. Gràcies, Enric. Crec que les coses estan molt clares, però no estem parlant, com s'ha comentat en la conferència, de peix, de tomates, de comerç, estem parlant de persones i de drets humans. Carles Mulet ha treballat molt bé també en la qüestió del Sàhara Occidental, ha sigut un combatent en la defensa dels drets del poble saharaui. Carles, quina hauria de ser la postura política de l'estat espanyol, al marge dels interessos econòmics, que pareix que sempre són els més importants i no ho són, perquè tenim moltes persones que ho estan passant molt mal en els territoris ocupats i molts altres que estan refugiats, no? Camps de refugiats en la zona de Tinduf. El que hauria de fer l'estat espanyol creiem que és el que no ha fet fins ara, no? En 40 anys que està abandonat el poble del Sàhara, Espanya té una responsabilitat històrica, el país que més responsabilitat històrica té, i el que hauria de fer és liderar a nivell europeu, a nivell mundial, el donar una solució política al conflicte de l'ocupació militar que té el Sàhara. Les sentències europees aquestes són simplement la punta de l'iceberg de tot el que hi ha, no? No hi haurien aquestes sentències per a determinar si es poden exportar o no productes del Sàhara baix el paraigua del Marroc, sinó que hi hagués una ocupació militar del Sàhara. I per tant pensem que Espanya ho ha de liderar. Valoradament han vist com el Partit Socialista, quan ha governat, tampoc no ha donat solució al problema, i el Partit Popular encara menys. Fa poques setmanes debatíem en el Senat una moció que havíem presentat simplement demanant que Espanya fes complir les sentències de tribunals europeus, i la resposta del Partit Popular va ser que no, perquè entra en conflicte amb Marroc, i això a dia d'avui pensem que és una autèntica barbaritat. No és anar contra Marroc, és anar a favor del poble saharaui. Moltíssimes gràcies, Carles, moltíssimes gràcies, Enric. Compromís, compromès amb els drets del poble saharaui, un conflicte que molts voldrien oblidar, però que nosaltres treballarem perquè no sigui així.